cosa. Aquesta gent cobren per fer això. Vale? Ells cobren per fer això que estan fent. I nosaltres estem aquí perquè creiem en el que estem dient. Ells cobren. No els hi dongueu aquest gust. Ells cobren per fer això. Bé, companys, bona tarda a tothom. Un dia més ens trobem a Meridiana Resisteix. Un dia més, gairebé fa més de 2 anys que estem aquí cada dia aguantant vent, aguantant provocacions com ara, aguantant tot, però nosaltres hi som. I som aquí els de Meridiana, com estan els de la plaça del Rei, els de la plaça del Rei fent poemes, a la gent de Gràcia, la gent de Sant Andreu, la gent de Sants, com totes les places de Catalunya, els de Reus, els de Vic, els Iaios per la República, per tot Déu. Per què? Perquè tenim un objectiu clar, que és que pugui tornar el president Puigdemont a proclamar la DUI, que pugui tornar el govern de l'exili, aquell que van fer fora amb un cop d'estat feixista. És l'únic objectiu que tenim. I alliberar els més de 4.000 presos polítics que en aquests moments tenim, represaliats polítics, de totes índoles, tant de dretes com d'esquerres, són tots, som el poble català, i si no ens aixequem, no tindrem el 25% que ens fotran del català, ens el fotran tot, perquè l'objectiu principal que tenen des de fa 300 i pico d'anys és la destrucció i el genocidi cultural a la nació catalana. És aquest l'únic objectiu, la destrucció de les llibertats de Catalunya com van fer el 1640 i el 1714. El primer president que va proclamar la República Catalana, en Pau Claris, va morir assassinat pels castellans. El van enverinar. Som l'únic país d'Europa que tenim un president afusellat pel feixisme, que és el Lluís Companys i Jové. Doncs tot això, tot aquest odi, si hem arribat fins on hem arribat, és gràcies a la tenacitat del nostre poble. No hem de fer cas a que ens vinguin a provocar, perquè sempre ho faran. I aquesta provocació no pararà fins que, jo sento molt dir-ho, i això que aquí avui poden haver representants de la Generalitat, però fins que el govern aquest que tenim de la Generalitat, aquest govern de bitxí, aquest govern de títeres, no s'hi posin forts i arreglin d'una vegada això. No és una autonomia, això. Això només havia de continuar fins a proclamar la DUI, i no ho estan fent. Som el 52% de la independència de Catalunya i no serveix per res. Doncs ha de servir per alguna cosa. Jo, amb això us vull dir que estiguem tots aquí units, fent les nostres reivindicacions, les nostres músiques, la ballada sardana. Acabarem amb el minut de silenci amb els segadors, com sempre, si algú més vol agafar el micro, que l'agafi. Jo, a més, per seguir la tradició, us he portat un poema també avui. Però avui vull fer un poema èpic. Vull fer una oda a la pàtria, l'oda a la pàtria que coneixeu molts. Però us la vull fer per aixecar els ànims, perquè és que necessitem que s'aixequi la pàtria. Perquè necessitem que nosaltres mateixos ens reconeguem com a poble, primer. Perquè si nosaltres no ens reconeixem com a poble, ningú ens reconeixerà com a poble. Ningú. Els primers que ens hem de reconèixer som nosaltres. Si volem que els estats d'Europa ens reconeguin com un estat lliure, el primer que hem de fer és reconèixer-nos nosaltres com a estat lliure. I no com a lacais. I no com a lacais d'un estat feixista espanyol que porta 300 i pico d'anys fent-nos la punyeta. Així que us diré aquest poema i després si algú més vol agafar el micro, doncs com sempre aquí a Meridiana està obert a tot. Un moment. Comencem? Faré aquest poema que és la pàtria. L'oda a la pàtria. I diu així: pàtria mia, qui t'ha vist i qui et veu, regina de la Mediterrània, duies les barres arreu. Més ai, pobra trista terra mia, que t'han aixafat la veu. Respira, pàtria, respira, que encara et queda l'anhel. Respira, que un gran jorn de glòria arriba, i la terra encesa crida, venjança contra el francès. L'espanyol, fuges fora ahir, fora el jou que t'ha oprimit. Pàtria mia, sents les veus? Són els cants dels teus màrtirs que ja descansen arreu. Són els crits del que van des del Segura al Pirineu. És el bram del Canigó que ens crida ben fort: som una nació! Visca la terra!